El xut de Leo Messi! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Gol del Barça! Gol de Messi! Gol, gol, gol de Leo Messi! Gol de Messi! Gol, gol, gol de Leo Messi! Gol de Messi! Gol, gol, gol de Leo Messi! Gol de Jeremy Mathieu! Gol de Jeremy Mathieu! Molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. El gol de Messi té molt poder, el gol de Neymar té molt poder, el gol de Luisito té molt poder. El trident té molt poder, tacata, el trident té molt poder, tacata, el trident és poderós, el trident té molt poder, tacata, el trident té molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. Minut 30! El trident té molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. El gol de Luisito Té molt poder. el gol de Leo Messi Té molt poder. el gol de Neymar Té molt poder. i Subelat. El trident té molt poder. Ojo! El trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. Iniesta fa la centrada, Rakitic! Pues el segon pal, Piqué! Gol, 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 gol de Luisito. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol de l'uruguaixo. Al minut 43. El tercer del Barça. Marca Luis Suárez. Compte Messi, Messi dins l'àrea, Messi. Ara sí! Vamos! Rafinha per Neymar, la pilota al pal! Rafinha! Gol de Neymar. Gol de Neymar. Gol de Neymar. Gol del Barça. Gol de Neymar. Gol de Neymar. Gol de Neymar. Gol de Neymar. Gol del Barça. Gol de Neymar. Gol de Messi. Gol de Leo Messi. Gol del Barça, gol de